Allotjaments. Hotel Hostal Esport. Sens dubte, l'hotel més emblemàtic i amb més història del Priorat. Aquest establiment enoturístic porta prop de 100 anys atraient turistes, tot oferint-los productes de qualitat vinculats al vi, la gastronomia, el paisatge i la cultura. Hotel Hostal Esport ha sabut mantenir la tradició i l'encant durant 4 generacions sense perdre de vista qui és i on vol anar. Des de casa nostra estem molt contents d'haver rebut aquest primer premi d'enoturisme de Catalunya en la categoria d'allotjaments, perquè realment fa 90 anys que estem treballant al servei del client i per ensenyar a la gent que ens visita el Priorat la riquesa del nostre territori.